arran de lo que està explicant el senyor alcalde sobre el pla de participació pública, volia fer un incís, que és que este pla s'ha fet perquè la llei així ho indica i s'ha penjat, està només entre l'Ajuntament, penjat en el tauló d'anuncis, està a disposició de tota la gent, s'ha publicat en un diari oficial, tota la gent de Llaurí que entra a l'Ajuntament ho pot visitar, la gent que ho ha llegit en el DOC també, i aquesta és la diferència d'entre com actua aquest equip de govern, que és seguint la llei i deixant les coses clares i públiques, i no com l'anterior equip de govern que tingueren que anar a un contenciós per veure els documents que el senyor alcalde avui ha portat al pleno i que tots podem veure. Entonces, nosaltres el que simplement estem fent és seguir la llei, que aquesta llei no és d'ara, sinó que ja fa uns anys que s'havia d'haver aplicat i que tots els processos que s'han iniciat en aquest Ajuntament de presentar 3 concerts previs en un any no han acabat en res perquè resulta que posteriorment no s'ha seguit la tramitació. Per això és públic i tots els que vulguin veure està a la seva disposició. Després, en una de les àrees que em pertoquin, que és la d'urbanisme, explicar-vos que hi ha algunes persones que ens han preguntat sobre la tramitació del PAI del Rejolar. Entonces cal explicar que no és que l'Ajuntament l'ha parat, que l'Ajuntament no el vol, que ara ens han tornat darrere, no. Simplement és que aquest programa estava en una fase de tramitació que l'havien aprovat ja en la Comissió Territorial d'Urbanisme, l'havien remès a l'Ajuntament de Llaurí i en el mes d'octubre s'havia d'haver presentat el projecte de reparcel·lació per aprovar-se el plenari i, si estava correcte, començar les obres. Però ha hagut un problema perquè no s'ha presentat l'estudi de recursos hídrics, que és un document preceptiu per a la seva aprovació en la Conselleria, i la delegació del govern ha impugnat este acord plenari de la Comissió Territorial i fins que no es presente l'estudi de recursos hídrics no es podrà continuar en la tramitació d'aquest programa. Per tant, voldríem aclarir que si aquest programa està parat no té res que veure l'Ajuntament, simplement és perquè els urbanitzadors no han presentat els documents que tocaven i a partir d'ara, si els presenten i els subsana, la tramitació seguirà avant i continuarem endavant en aquest programa. I per altre costat, una de les obres que va començar-se segurament el proper dilluns, conforme ens ha dit l'adjudicatari d'obra, és la corresponent al pla de nuclis del carrer Enric Valor del Poble Nou, que segons els documents sobrants en l'expedient i que firma el senyor Cucarella, aquestes obres començaven, i així no va certificar ell, el dia 4 de juliol d'aquest any. Així hem entrat aquest equip de govern el dia 6 de juliol, allí no n'hi havia obrers i continuen sense haver obrers. Per tant, ens hem interessat en l'estat de tramitació d'aquest expedient i resulta que estaven esperant a veure si, vaig a dir-ho clarament, a veure si ens passava la subvenció i no acabarem de fer l'obra. Per tant, hem agarrat de nou l'expedient i hem instat a l'empresa que a partir del dilluns es fiquen a acabar l'obra, que consistirà en, conforme el projecte que es va deixar fet a l'Ajuntament, de 12.000 euros fer els tramos d'acera que puguen arribar. I per la meva part, el tema d'urbanisme no tindré més que dir. I és més, ahir va ser quan a aquesta empresa li firmarem el document d'encàrrec de l'obra, perquè s'havia certificat que s'havia començat i ahir és quan li firmarem. Estava el document fet, però no estava firmat i com no el tenien tampoc es començaven. I ahir és quan el document d'encàrrec està en la firma de Juanjo Cucarella i ha tingut que firmar el secretari, que és el que està ara, com que s'encomanava l'obra, perquè aquells diuen que sense aquesta encomanda no feien l'obra, i l'obra ja l'han fet. Perdó, se n'han portat l'encàrrec i diu que la faran a partir del dilluns. I en quant el que he dit Anna del PAI del Rejolar, us puc dir que a aquest home li hem enviat cartes certificades, cridades, mensatges, de tot, perquè es comence i perquè vinga així, quan presentaren el recurs de la delegació al govern, cridaren perquè l'Ajuntament va certificar davant de la Conselleria de Territori i davant del Juzgat que l'Ajuntament en un pleno va adjudicar això al PAI del Rejolar i entonces que nosaltres estàvem d'acord perquè s'havia fet arreglar les normes i que no anàvem en contra del PAI, que volíem que es fera. El que era amb aquest home
anar de la mà d'ell també i per reforçar la seva postura i no donar-li senyals de vida. Sin embargo, hem certificat nosaltres que l'Ajuntament ha pres un acord, que és vàlid i que volem que es faci i que es tira avant. Juan nos parlava de coses. En primer lloc, voldria aclarir un tema que es va presentar el ple passat per part del regidor, el senyor Galán, portaveu de l'oposició, respecte a les subvencions de les gelades. En el seu moment, el govern va donar unes subvencions per l'exempció de l'IBI de l'any 2005. Entonces, això es va fer així, l'exempció va ser per aquest any, i l'any següent, l'any 2006, en juliol del 2006, es va fer un pleno en el qual aquest pleno servia de certificació com a que l'Ajuntament, si els llauradors deixen de pagar el IBI, l'Ajuntament l'IBI té que recuperar d'alguna manera, entonces el recupera a través de l'Estat. Entonces, això tenia que ser via acord plenari. Entonces, els llauradors deixaren de pagar el IBI de l'any 2005 i l'Ajuntament el va recuperar a través de l'acord plenari que es va fer en juliol del 2006. Després, seguir aquí els tractaments de la mosca continuen, avui mateix estava l'avió pegant voltes per ahir. Després també que la Conselleria ha donat unes subvencions pels ports que estiguin afectats pel virus de la tristesa. Si algú està interessat en aquest tipus de subvencions, n'hi ha uns impresos. Puc anticipar que per sol·licitar aquestes ajudes no es deu d'haver sol·licitat una altra ajuda similar. Després de que les ajudes per aquest tipus de mal té que afectar a tota la parcel·la, no podem dir vaig arrencar millor o vaig arrencar este taronja, sinó que té que afectar tota la parcel·la, que després les plantes que s'hagin de tornar a plantar tenen que complir uns requisits, unes distàncies segons el tipus de taronja que siga, que les ajudes són d'uns 3.100 euros l'hectàrea, és a dir, 258 euros la manecà, que n'hi ha un plaç per demanar-ho en funció de les sol·licituds que es presenten i els diners que suposen, perquè resulta que això se dona després en funció d'uns requisits, segons els requisits que tingues, n'hi ha unes prioritats, i quan s'acaben els diners s'han acabat. I després, comentar també que vam tindre una reunió, i aquest tema ja ha sorgit alguna vegada, i és que sabem que de la primera sèquia per cap avall és terme de Corbera, el que passa és que la major part dels horts són de gent de Llubrí. L'Ajuntament de Corbera no ens asfalta els camins, i els camins de quan en quan aboquen algun camí a l'obra i fan alguna escalfeta i arreglen un poc, però poca cosa més. Entonces, com contínuament la gent es queixa d'això, vam anar a parlar en el Consell d'Agricultura de Corbera i en aquesta reunió l'alcalde de Corbera també va estar present en alguns moments i entonces li vam exposar això, dic, escolta, és que això és terme de Corbera, nosaltres no podem fer actegar-hi una balustra perquè és el seu terme, fa el favor, i van demanar la pretensió d'aquests camins a veure si poden ser arreglar-los com Déu mana. Ells ens van dir que, en poques paraules, això, que la problemàtica és que com estan més pa que nosaltres que pagadets, lògicament han tingut més preferència era condicionar camins que estan més propers del seu entorn, que queden molts pocs camins del seu terme per arreglar. De fet, ens va dir que alrededor del 90% dels camins del terme de Corbera estan ja arreglats i que queda pràcticament i se troba alguna poqueta cosa més, i que les seues intencions eren les pròximes subvencions o els pròxims diners que pogueren destinar a arreglar camins que ens arreglarien aquests camins i que en el plaç de 2 o 3 anys va dir que s'havien arreglat. Això és el que ens va dir. Possiblement no sigui així i potser tarda una miqueta més, però el que vull dir és que estem damunt del problema, que hem tingut aquesta reunió, tenim aquestes bones intencions i pensem estar darrere per veure si realment acabem d'arreglar aquests camins. I per la meva part, crec que ja està tot. No puc mai, no sé.